Festival Internacional de Música de Segueró 2016. Del 15 de maig al 17 de setembre, a l'Església de Nostra Senyora de l'Esperança, 10 recitals de cambra amb artistes de conegut prestigi. Venda anticipada de localitats a etiqueta.com i atrapalo.com. Entrada gratuïta per infants menors de 12 anys. Tot l'estiu, la música clàssica a Segueró. Un festival d'estereofònics. Platja d'Aro, 365.